L'aplicació Gestoli permet a consumidors i productors fer el seguiment de qualsevol botella d'oli de denominació d'origen Mallorca. Amb aquest nou sistema, disposam d'informació sobre l'origen i el procés de producció. D'aquesta manera, Gestoli suposa un compromís de transparència i qualitat de l'administració i del sector agroalimentari amb el consumidor. A més, coneixem la informació nutricional, les característiques gastronòmiques i els valors de degustació de l'oli. La denominació d'origen ens aporta una garantia més de qualitat d'un dels productes destacats de la dieta mediterrània, de la nostra cultura i el nostre paisatge. Les tecnologies de la informació i la comunicació al servei del sector agroalimentari.